Com podríem descriure aquest cor sense omplir un llibre sencer? Ens diu Leonardo en una anotació al costat d'una il·lustració anatòmica d'un cor. Devia resultar complicat per ell ser breu i concís explicant una de les meravelles de la naturalesa humana, i clarament es va declarar incapaç de descriure-ho breument sense omplir volums i volums sobre el mateix tema. Nosaltres ens declarem igual d'incapaços de resumir en un sol documental bona part de la vida d'un dels genis més grans de la humanitat. La història oficial és plena de dates imprecises, documents que es contradiuen i buits inexplicables. De totes maneres, us en farem un resum. Sigui com sigui, de moment ens diu la història oficial que Leonardo va néixer a no més de 3 quilòmetres de Vinci, fet que ens porta a parlar del seu cognom, Vinci. Una altra de les sorpreses que vas tenint mentre t'acostes en aquestes primeres informacions que apareixen sobre la vida i el lloc de procedència de Leonardo és el cognom, o com l'esmenten els cronistes. És cognom o és poble de naixement? O és poble on viu? Si realment Leonardo fos de o da Vinci, la majoria d'autors ho sabrien i tots haurien dit que Leonardo és da Vinci o de Vinci. En molts documents s'esmenta Leonardo de moltes altres maneres. Leonardo Vinci en lloc de Da Vinci, Leonardus Florentinus o fins i tot Leonardo Vincent. Totes aquestes maneres d'anomenar-lo reforcen encara més el misteri al voltant del seu nom i obren la porta a noves especulacions. Su apellido, Da Vinci, podía ser una apócope, es decir, una forma reducida, abreviada, del apellido de Vinciano que realmente existía en Cataluña, en el norte de Cataluña. Mi teoría es que una familia con este apellido de Vinciano se trasladó por motivos religiosos, por culpa, digamos, de la represión contra los cátaros, a la Toscana sobre el siglo XIII, a mediados del siglo XIII o algo antes, ¿no? Y que allá se instaló en la zona de Vinci y compró aquellas tierras y le puso su nombre. Si la nissaga d'aquests Vinci provingués del nord de Catalunya, on el catarisme era molt estès i perseguit, això justificaria en gran mesura el contingut erètic present en moltes de les seves pintures. Si può dire che nei dipinti di Leonardo ci sono dei simboli, firme, date, vari crittogrammi che confermano che la biografia tuttora conosciuta non è exactamente come ce l'hanno raccontato. La adoración de los magos es un cuadro completamente herético. Ahí Jesús aparece malcarado. Alrededor suyo hay un caos de gente que lo está pasando muy mal. Para mí sus últimos cuadros, como por ejemplo el San Juan, pues en vez de sacar un San Juan según los cánones que se ven en todas las pinturas de iglesia, pues saca un San Juan absolutamente misterioso, extraño, señalando hacia arriba, con una cara de andrógino tremenda. ¿Por qué Cristo aparece malcarado y la Virgen aparece con una expresión tan dulce y bella? Porque él tenía un mensaje que expresar, que es: yo no soy cristiano. Bueno, pues claro, le consideraban un señor que no estaba en la corriente media de los pintores de su tiempo. O sea, vamos, que no era frangélico. Capovolgendo questo disegno, troviamo sui pettorali dei bellissimi putti che si stanno baciando, putti che la storia sa ma non li ha mai visti. Eccoli qua, se potete inquadrarli, sono questi putti che si trovano sui pettorali, no? Questo disegno ha sullo sterno, porta la stella a 5 punte riferita ai Templari. Questo è questo enigma che la storia ancora oggi non ha saputo darci una spiegazione. En tot cas, l'obra de Leonardo és plena de misteris ocults, i tinguin a veure o no amb els càtars, aquest escut familiar que hi ha a la seva casa natal no fa més que afegir dubtes en relació al seu origen. Bé, l'escut d'armes és una cosa encara. Si totes les altres eren misterioses, enigmàtiques, contradictòries i irreconciliables, l'escut d'armes ja és el dels elements més sorprenents que tenim. Che secondo la tradizione è la casa dove è nato Leonardo e che effettivamente è stata posseduta poi dalla sua famiglia, sulla porta d'entrata c'è lo stemma della famiglia che rappresenta un
leone, un leoncino. No? En la biografia que fa Lluís Racionero sobre Leonardo diu, vaig anar a veure la casa de Leonardo i diu, hi havia a l'entrada les 4 barres. Diu, però això és un tema que no cal tractar aquí. Pum, i passa. Encontré una cosa curiosa que en una de las vigas de la techumbre de la sala principal hay un escudo con 3 barras, no con 4, con 3. Eso lo puse yo en mi libro y le dio pie a José Luis Espejo a hacer toda una serie de especulaciones. I aleshores, en José Luis Espejo, que se n'adona d'això, doncs ho estira, diu, hosti, el Leonardo tenia a casa seva com a armes personals seves les armes reials catalanes. Estoy bastante seguro de que el escudo de los Da Vinci no es como el de la corona de Aragón por sí, o por pura casualidad, sino porque los Da Vinci tenían algún vínculo con la corona de Aragón. Hay que tener en cuenta que el escudo del reino de Aragón era muy conocido en todo el Mediterráneo. O sea que no se podía usurpar un escudo como el del reino de Aragón sin el permiso de los que ostentaban el derecho de concederlo, que eran los reyes. Aquestes armes no poden ser casuals i són, per mi, l'element, no?, que se'ls ha escapat, que deixen mostrar d'una vegada per totes que ell està vinculat a la Casa Reial Catalana i simplement l'hem d'acabar trobant. Sì, non avevo mai pensato a questa relazione tra i 2 stemmi, è una cosa molto, molto interessante, non ci avevo mai pensato.